L'empresa va començar l'activitat als anys 60, quan el meu pare, en Pere, va decidir començar a sembrar maduixes aquí al Maresme, en l'hort familiar, en plena expansió del cultiu en la comarca. I a partir d'aquí hem anat continuant amb el mateix cultiu fins a dia d'avui. Nosaltres treballem amb 3 varietats de maduixa que destaquen precisament pel seu bon sabor. Això sumat a una aportació de nutrients molt equilibrada i a collir-la en el seu punt òptim de maduració fa que la maduixa tingui molt més bon sabor i es diferenciï molt dels que trobem habitualment als alineals dels supermercats. El cultiu el fem un cultiu hidropònic i això ens permet un estalvi molt important, especialment de recursos, sobretot de l'aigua. L'entorn és primordial, perquè en aquesta zona del Maresme on ens trobem, aquesta orografia característica de les pendents, això fa que els rajos del sol incideixin molt més en el cultiu i per tant és una maduració molt més potent, surt una maduixa de millor qualitat. No només hem aconseguit unes maduixes molt bones, sinó que també les hem aconseguit molt sanes. Hem aconseguit en aquests últims anys reduir al mínim els tractaments amb fitosanitaris i per tant estem parlant d'una maduixa molt sana.